us ensenyaré dos contes, dos tipus de contes molt diferents. Aquest és un àlbum il·lustrat del Jorge Bucay, que de fet l'ha editat ell, però no és seu, perquè ens parla d'un conte oriental que ell directament ha adaptat i n'ha fet aquest conte tan maco. Les il·lustracions són del Gusti, que són, veus, aquests dibuixos, que una mica combina el que és la il·lustració amb també com el collage. Veieu? Hi ha com il·lustracions fetes en paper que ell va enganxant. I això és molt... Bueno, està bé, és innovador i és molt maco. Aquesta història, que ja us he dit que és un conte oriental que ell ha adaptat, ens parla d'un elefant i de com un nen va al circ i veu un elefant molt gran, encadenat a una estaca molt petita, no? I com ell no entén perquè l'elefant està encadenat a aquella estaca i no l'arrenca i se'n va, no? I ho pregunten al seu pare, com és que passa això, no? I el pare li explica, doncs l'elefant quan era molt petitó el van encadenar en una estaca i ell va estar durant molt de temps intentant arrencar l'estaca i no va poder, fins que realment es va creure que no podia arrencar-la. I com que ell ja es va creure de sempre que no podia arrencar-la, ell va anar creixent, la mida de l'elefant va créixer, la de l'estaca va seguir igual, però ell va seguir creient que no podia arrencar-la i no ho ha provat més. Per això, ara és un elefant molt gran i no intenta arrencar l'estaca, no? Això vindria a ser una mica el que quan jo era petita em deien cuentos con moraleja, no? I de fet aquí, al final del conte, el nen diu: "Ja nits que somio, que m'apropo a l'elefant i li dic que cau d'orella, saps?" Diu: "Una mica te m'assembles, perquè penses que no pots fer moltes coses, perquè ho vas provar i no te'n vas sortir", diu, "però ara ets gran i ja ho pots provar", no? És una història molt maca, a mi m'agrada molt perquè és una història que serveix per tots, no? Que serveix pels petits, per entendre que ara són petits i que poden... Pot ser que no sàpiguen fer moltes coses, però que quan siguin grans podran. I ens serveix també als grans per saber que potser hi ha coses que hem provat de fer i no ens n'hem sortit, i de grans ho podem tornar a intentar, no? Vull dir que és una història que, de fet, el Bucay normalment posen els llibres per adults, però que aquesta vegada l'ha volgut fer en forma de conte. Molt bé, doncs el següent que us presento és un conte que és un clàssic, que és el Zoo d'en Pitus, que de fet doncs, ja té 40 anys, i una mica perquè veieu com ha anat canviant. Aquesta és una primera edició, que de fet és meva, que venia així, bueno, ja veieu les pàgines groguetes. Aquí de fet tenim una dedicatòria que ens va fer la Pilarín quan va estar aquí. I bueno, això, els dibuixos són seus, són de la il·lustradora Pilarín, i el text és del Sebastià Sorribas, d'acord? Aquest ha sigut... Llavors, aquest llibre va passar a formar part de la col·lecció Els Grumets de la Galera, i durant molt de temps, bueno, de fet ara encara es ven així, està dins de la col·lecció dels Grumets de la Galera. I quan el Zoo d'en Pitus va fer 40 anys, van fer aquesta edició commemorativa, que també és la que estem venent ara. Doncs el Zoo d'en Pitus, de fet, com molts de vosaltres sabreu, és la història d'un nen relativament petit, d'uns 8 anys, que es posa malalt, i és la història de com tots els seus amics es posen d'acord per fer alguna cosa que el pugui ajudar. I aquesta cosa que fan és un zoo, i es dediquen doncs, a anar pel barri, doncs, això, intentant recollir animals i muntant tot el que acaba sent el Zoo d'en Pitus, que evidentment al final doncs, li serveix per anar al lloc on ha d'anar i curar-se, no? Veieu, els dibuixos, tot i ser de la Pilarín, són una mica diferents dels que estem acostumats ara, perquè clar, és que són de fa més de 40 anys, perquè va fer 40 anys l'any 2006, o sigui que estem parlant de 44 anys que té aquesta història. És una història molt maca i la prova és que se segueix editant i que segueix comprant. Tot i que la compren de vegades molts pares que ells l'han llegit i els fa molta gràcia que els seus fills el llegissin, als nens els segueix agradant, perquè tot i que hi ha coses que un quan el torna a llegir veu que
que són de fa molts anys, la història segueix sent viva i és un llibre molt especial perquè amb llibres infantils hi ha pocs llibres que sobrevisquin al pas dels anys, perquè els àlbums il·lustrats tenen normalment una vida molt curta i és molt valuós que un llibre que nosaltres vam llegir quan érem petits, els nens ara, els segueixin llegint i segueixi tenint una mica el mateix missatge, no? Que és el d'entre tots podem ajudar algú quan té dificultats. De fet, en els llibres i en els contes infantils veureu que, a no ser que siguin molt temàtics, d'informació, de coneixement, normalment sempre són llibres o contes que acaben tenint un missatge. Tots, des dels clàssics, la Caputxeta, els Tres Porquets, tots sempre tenen aquell missatge final que tant els nens com els adults poden entendre. I jo us el recomanaria, una mica en els grans, rellegir-lo per recordar el que vam llegir quan érem petits, i en els petits doncs, per descobrir-ho.